Bon dia. Desperta Catalunya. Són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. Què li van dir a Lausana a l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, perquè hagi decidit ajornar el somni dels Jocs Olímpics d'hivern del 2022? Ens ho explicarà aquest matí. Una de les raons és que el Comitè Olímpic Internacional considera que falta competitivitat en l'àmbit esportiu i que no endevinen prou suport social per tirar-los endavant. Una de freda, però la societat es mou i aconsegueix bellugar el que a vegades des de la política necessita un impuls. Per exemple, la plataforma d'afectats per la hipoteca ha aconseguit que el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg paralitzi temporalment el desallotjament de l'edifici de Salt per garantir el dret de l'habitatge de les 16 famílies que hi vivien. I la força dels súpers, els socis del Club Infantil de TV3, aconsegueix cada any posar en valor la tenacitat i la imaginació per vèncer les dificultats. Potser el connectem de la festa dels súpers d'aquest any ens ajudi a imaginar sortides quan en altres àmbits vivim en carrerons sense sortida. La negociació política entre Catalunya i Espanya n'és un. El govern Rajoy ha desqualificat el balanç de deslleialtats del govern Mas i l'escenari de la declaració unilateral d'independència que Duran i Lleida adverteix a Rajoy que pot plantejar-se no impressiona un partit popular enrocat en la defensa de la seva interpretació de la Constitució del 78. Afortunadament, la lluna plena d'aquesta nit de tardor ha permès sortir d'un carrerador sense sortida que podia tenir conseqüències globals. Demòcrates han vençut republicans i han aconseguit desbloquejar temporalment el tancament de l'administració Obama. S'ampliarà el sostre de deute d'aquesta potència mundial i respiraran, i respirarem tranquils, uns mesos més. La veu de les persones ha estat mobilitzadora sempre, i en aquest país també. Sovint l'ha mobilitzat la música i la poesia. Inici de càntic en el temple de Salvador Espriu es va convertir a través de Raimon en un dels himnes que va sacsejar els grisos anys 60, els 70, però també els 80, els 90, els 2000, els 2010 i fins ara, 50 anys després. Raimon, aquest matí ens ho explicarà, tornarà a cantar Espriu i nosaltres tornarem a sentir l'energia que necessitem per mantenir aquesta societat en moviment.